En els darrers dies, l'Ajuntament de Cullera està duent a terme unes remodelacions i millores en els diferents barris de la localitat i nosaltres volem saber de primera mà com s'estan efectuant i en quin procés estan i per això tenim amb nosaltres a l'alcalde de Cullera, Jordi Mayor. Què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Com bé he dit, unes obres de remodelació, de millora del municipi, per exemple, molt proper d'ací on estem, del barri del Pou, el barri medieval. Què s'està escometent en aquests moments al barri? Bueno, pues és una reivindicació històrica d'un barri que compta amb un enclau idíl·lic, no? Que és l'accés al nostre monument per excel·lència, que és el castell, un barri que estava molt degradat i en el qual anem a fer una inversió de quasi 1 milió d'euros per a dotar-lo de les infraestructures adequades per a aquest segle i sobretot l'accessibilitat que necessita un barri que està en ebullició i que està creixent i que no va deixar a ningú indiferent en la seva visita. Apostem per el barri, apostem també per cosir Cullera, de poder juntar les dues parts del riu, per això estem també peatonejant el passeig Doctor Alemany, per a unir-lo a l'altra banda del riu on ja avui en dia viu moltíssima gent i poder tindre un poble més cohesionat i sobretot guanyar espai per a les persones, de deixar de tindre carrers per a cotxes i tindre carrers per a persones per a que la gent pugui gaudir d'aquest meravellós clima com el que tenim en el dia d'avui. Alcalde, en quina fase estan aquestes obres? Bueno, el passeig està acabant-se, segurament el mes que ve estarà ja finalitzades les obres i el barri del Pou acaba de començar. És una obra molt complexa, hem de donar-nos que està en la ladera de la muntanya i l'orografia és molt important i té un pla d'execució de 10 mesos. Ahir sí que va estar més ralentitzat perquè és molt més delicat, també hi ha molta pedra i hi ha que canviar les conduccions, que sempre passa el mateix. El més important de les obres és el que més vegades no es veu, que és el que s'enterra baix, totes les instal·lacions, el clavegram, els pluvials i l'aigua potable, que és el que més costa de fer i el que després no es veu, i és molt important per a després tindre un sistema hidràulic i de clavegram com el que tenim en Cullera amb un escàs percentatge de fruites i d'averies. També s'estan escometent obres a les pedanies de Cullera, com per exemple el Brosquil. Què li agradaria ressaltar d'aquestes obres? Bueno, des de fa 3 anys el que fa l'Ajuntament de Cullera és en la partida pressupostària, en el pressupost municipal, dedicar una partida per a aquestes 3 pedanies, 50.000 euros per a cadascuna de les pedanies per a que contínuament se puguen fer inversions i que aquestes pedanies veguen que l'Ajuntament està al seu costat, que al final són nuclis urbans molt xicotets, que viu gent tot l'any i que moltes vegades, si no se va invertint, es va deteriorant. I crec que és important ressaltar que en aquestes zones es ve viure, se pot anar a viure i tens els mateixos serveis i les mateixes condicions que se té així en el centre del poble. Jordi Mayor, alcalde de Cullera, moltíssimes gràcies per atendre a Ribera Televisió. A vosaltres, un plaer, com sempre. Ja han vist l'Ajuntament de Cullera invertint per a poder millorar el municipi.